El castell de Montsoriu. El cronista Bernat Desclot, al final del segle XIII, va descriure el castell com un dels més bells i nobles del món. Aquesta frase ens dona la importància del castell de Montsoriu a l'edat mitjana. Fou de la família dels vescomtes de Cabrera. La primera construcció i la més important és la torre de l'homenatge. Entre els segles X-XII va ser el castell roquer i es va construir amb tècniques de l'estil romànic. Al segle XIV va esdevenir castell-palau on predominava l'estil gòtic. El vescomte més destacat fou Bernat II de Cabrera, 1298-1364. La família Cabrera va deixar de residir al castell al segle XV. Es va malmetre l'edificació per l'abandonament, l'ocupació de militars i els llamps. Al segle XIX el castell era un monument en ruïnes. El castillo de Montsoriu ha sido desde siempre un elemento que ha presidido la vida de los habitantes de su entorno. Fue propiedad de los vizcondes de Cabrera. El cronista Bernat Desclot lo describió como uno de los bellos y nobles del mundo, en el año 1285. La primera parte construida fue la Torre del Homenaje, seguida de las otras torres de vigilancia, la muralla. Fue castillo roquero desde el siglo X hasta el XII. Románico se construyó una nueva capilla a finales del siglo XIII. En el siglo XIV, cuando los vizcondes de Cabrera tenían mucho poder, lo transformaron en castillo-palacio. Este era de estilo gótico y construyeron una nueva sala de 100 metros cuadrados y una chimenea. En 1515, el vescomtat pasó al sobrino de Ana Cabrera y entre los años 1566 y 1574 se acumularon muchas deudas, viéndose obligados a vender sus bienes a Francesc de Montcada. La restauración empezó en 1593. Se formó un grupo de amigos del castillo.